L'italià Mauro Di Maio, que venia de la fase prèvia, s'ha plantat a les semifinals del torneig internacional sub-16 Joan Miri Memoriam després de guanyar aquest matí a quarts el cap de sèrie número 4, Nicolai Lorenz, per 7-6 i 6-3. És la gran sorpresa de la 15a edició del torneig del Club Tenis Torelló, que encara l'últim tram. Demà, a partir d'un quart d'11 del matí, es disputaran les semifinals tant del 4 masculí com del femení. En nois hi haurà els dos principals favorits, l'estonià Alexander Madma, el número 29 del rànquing europeu sub-16, i el búlgar Anthony Genob, 39è, que avui s'ha desfet d'Ernesto Rocabert per 6-2 i 6-1. A la competició femenina s'han complert els pronòstics, amb les quatre primeres caps de sèrie a les semifinals, liderades per la francesa Carol Monet i l'estoniana Carol Plach. Esclar, nosaltres vam començar sent un torneig de tercera categoria i ara som un primera categoria. Quina diferència hi ha? Doncs que el primera categoria puntua molt més pel rànquing d'aquestes edats i això porta que els jugadors doncs, que venen a buscar punts, venen a buscar classificació, doncs, busquin més els tornejos de primera categoria que els de segona o tercera. Després, des de que som primera categoria, s'ha notat més nivell en la competició. Durant els dies de competició, les escoles de la Vall del Gès han anat a les instal·lacions del Club Torellonenc per veure de prop els partits, fer tastets de tennis i pàdel i activitats lúdiques com una gincana. Demà a la tarda, el Tennis Torelló organitza una festa social. Amb exhibició de tennis amb cadira de rodes, amb una desfilada de models, amb una degustació de gin tònics, amb activitats per a la canalla, amb activitats també benèfiques, però a FANOC, nens amb càncer, ens venen a col·laborar les AMPAs de les escoles d'aquí Torelló. Les finals de dobles del torneig Joan Miri Memoriam seran dissabte i les finals individuals diumenge. En aquest últim cas es podran seguir en directe per al Nou TV. La femenina començarà a 9:45 i a 11:45 està previst que arrenqui la masculina. Entre els dos partits es farà un clínic amb els jugadors de l'escola de tennis del club.